En els 3 últims partits, l'Ontinyent ha fet 3 gols i ha sumat 9 punts. El partit d'esta vesprada ha estat boig des del primer minut, on s'ha reclamat penal sobre Javi Vicente. El mateix Javi Vicente ha estat a punt d'inaugurar el marcador al minut 38 de la primera part, però Rafa Leva ho ha evitat. En la represa, l'Ontinyent ha eixit amb força i l'ocasió de Fran Moreno s'ha estavellat al pal. Estava mastegant-se el gol i millor sort ha tingut la següent acció, on en 3 tocs de baló de Soldevila, Javi Vicente de primeres i el remat de cap d'Òscar ha arribat el gol de la victòria. Poc després ha saltat al terreny de joc el panameny Alberto Quintero i ens ha delictat en esta jugada de superclasse. El jugador cedit pel Cartagena s'ha passat pràcticament una hora sense jugar perquè va ser operat de menisc. I després ha arribat el festival de les expulsions per parelles. Al minut 32 s'han anat al carrer Herencia i Fran Moreno per esta picabaralla. I poc més tard han seguit el mateix camí Peque i Diego Alegre. Peque per la entrada i Diego Alegre per repel·lir l'agressió. I si no volien 2 tasses de caldo, José també ha vist la roja des de la banqueta. Per tant, 5 expulsats. Los tengo que defender porque es una situación complicada. El equipo se va a tercera prácticamente y es difícil. Jo crec que ha sigut un partit que hauria d'haver sigut més fàcil perquè tenien que haver fet el segon gol molt pronte i el partit ha sigut més tranquil i més fàcil. Així, al final, complicat, en opcions de nosaltres de fer el segon, no el fem i mentre el control té vida, té esperança i això jo crec que és el que ha passat.